Lara. Ya está mi marido. Hola, vale, perfecto. Sí, vale, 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 de hecho que ya dije que cobra doble. Por eso lo cobra. Sí, después sí. Vale, ya la habito ahí a mí. Sí, bueno. Estoy a mi casa. ¿Y van a entrar los un? Sí. No, en un día ya prou. Gracias. Hola, buen día. Sí, dos. Vale. Venga, dos. Cuarta. Tres. ¿Cómo? Sí, alhora, ¿eh? ¿Eh? Ya toca la sortida. ¿Y nosotros? ¿Y tú? ¿Y tú? ¿Cuánto? ¿Cuánto? Dos meses. 7 euros. Ah, vale, para ahora. Ahora tienes euros. ¿Eh? ¿Qué es todo? ¿Sí o no? Buen día. Hola, buen día. Hola. Sí. ¿Qué es veïna? Cap allà on tots siguin. Quan has tingut de fer un? Bueno, ella no sé quants en vol. Dos? Un i un, no? Veniu? Ah, que va individual, per això. Sí, que podrem. Estava mirant, però... Deu marit. Bueno, es que... ¿Te la hacemos una para los dos? Vale. ¿Compartiré también? Sí, para que... Feu-vos una miqueta, farem una miqueta d'explicació i ja sortirem, d'acord?
bon dia, benvinguts a tots i a totes. Comencem la festa major, comencem amb la caminada, com cada any, però aquest any té un motiu més. Sabeu que Blaus aquest any han apostat per la colònia de Cal Salvot, o sigui, la festa major anirà al voltant del món del treball, del mitjans del segle passat, i com veureu, gairebé sempre portarem aquest mocador de treballadors i roba de treballadors, i evidentment en aquella època a la feina s'anava i es tornava caminant. Doncs comencem aquesta festa i aquesta temàtica de la colònia de Can Salvot caminant i escalfant per fer una bona festa major. No només comença la caminada, sinó que comença la festa major i el que volem tots i que tots ho gaudiu, de la caminada, de l'esmorzar que ja estem preparant allà a la plaça de les Olles i de la festa major. Molt bona caminada i que vagi tot molt bé. Us espero allà fent l'esmorzar. Visca els blaus, visca els blancs i visca la festa major. Acaba d'informar la policia que aquí a Sant Jaume o Corall hi ha una bassa de rellisca molt, tingueu cuidado. Sí, se van regant. No sé el que han fet, però rellisca molt. Imagineu que no caigueu. Antonio farà de guia. Jo seré, jo aniré amb vosaltres cap allà. Sortirem per aquí, per Sant Josep, a Salvador Prio, i que anem al Prio, i després ja tot fins al parc de Falgar, el nou parc que s'ha fet ara, que s'ha urbanitzat allà a la Franquesa, que la deixeu allà, i d'allà tornar cap aquí és molt bé, vale? Hola, bon dia. És que no anem a la tarda. Anem a la matí i a la tarda tindrem hola, bon dia. De fet, hem estat de vacances. Hem marxat i... Adéu. Adéu, bon viatge. Adéu, adéu. Adéu, bon dia. Adéu. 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 Adéu, adéu. Adéu. Bon dia. Adéu. Hola, hola. Juli. Isabel. Adiós, adiós.